Esquerra Calella ha presentat les seves propostes en matèria de mobilitat en un acte a la plaça de Sant Elm. L'alcalde Pla per Esquerra, Xavier Pons Domènech, i el seu número 3, Carles Ferrer, han estat els encarregats d'explicar els seus projectes per a la transformació de la mobilitat a la ciutat i la reordenació de la façana marítima. Els republicans aposten per retirar de forma progressiva els vehicles que ocupen el tram comprès entre la Riera Capraspre i el carrer de les Creus, asseguren que és un espai ocupat aproximadament per uns 150 vehicles aparcats, molts d'ells de llarga estada. Hem fet estimacions. La primera fase de retirada d'aquests cotxes creiem que són al voltant de 150 vehicles, molts dels quals són ocupats de manera llarga, amb la idea d'integrar l'actual passeig Manuel Puigvert en aquesta zona amb la platja, d'una manera natural, recuperar tot aquest espai per la ciutadania i pel gaudi de la gent que ens visita. L'objectiu dels republicans és la recuperació de la façana marítima, donant prioritat als vianants. Creuen convenient recuperar aquest espai per millorar la seguretat, l'accés a la platja i la qualitat ambiental i passatgística. Pel que fa a la reubicació de les places d'aparcament, Esquerra proposa crear un sistema d'aparcament desmuntable, en alçada i vigilat, a la part alta de la Riera Capaspre o al Riarany dels Frares. D'aquesta manera volen obrir una borsa d'aparcament de baix cost i adaptable segons les necessitats de mobilitat. També hem pensat en la instal·lació d'uns pàrquings en el centre de la ciutat que són en alçada i així duplicaríem la capacitat d'aquests pàrquings que tenim en estudi i que a més són desmuntables. Són uns pàrquings que són de lloguer, que això ho podria cobrir doncs, a la mateixa GESVIA. I bé, creiem que amb les necessitats de cada moment, inclús aquests pàrquings es podrien anar desplaçant de lloc. Amb tot, els republicans també volen reduir el volum de vehicles a la ciutat, potenciant el transport públic i la bicicleta com a mitjà de transport sostenible. Per poder aconseguir-ho, proposen la creació de noves parades en la línia de bus urbà i interurbà i un servei de bicicleta compartida amb una xarxa de carrils bici més àmplia.